Actualment estem vivint una crisi econòmica que afecta el conjunt de les nostres vides. Estem patint perquè ens tallin l'aigua, per quedar-nos sense feina, perquè ens tallin la llum, perquè ens tallin el gas. I a sobre estem també patint perquè ens facin fora de casa, perquè ens desnonin. Actualment, l'Ajuntament de Barcelona no està fent res per evitar-ho. Necessitem un Ajuntament de Barcelona i una ciutat que aposti pel repartiment del treball i de la riquesa. I en un context com l'actual, d'emergència social i impotència, moltes persones podem confondre l'enemic. Moltes vegades ajudades per campanyes orquestrades des del poder. Però autòctona o migrant, totes som la mateixa classe treballadora. I hem d'acabar amb el racisme i la persecució policial per raó d'origen. Tanquem ja el CIE de la zona franca i tanquem el centre nazi Tramuntana. Ni al Clot, ni a la Verneda, ni enlloc. La ciutat és per viure-hi. Decidim-la entre totes. Construïm la nova Barcelona. Many a soldier shed his life.